Cada dia, centenars de nens i nenes són assetjats pels seus propis companys. I no només és assetjament, també hi ha discriminació que porta al racisme i al masclisme. Tot això són maltractes. Maltractes perquè fas patir aquella persona, perquè no l'acceptes tal com és. Tu pots ser part del problema o de la solució. Ajuda'ls, no et quedis mirant. El dret del respecte l'ha de poder tenir tothom.